Accedir a un edifici que habitualment està fora de l'abast de les mirades del ciutadà sempre és un reclam. I més si es tracta de la seu del Col·legi d'Advocats que ocupa un dels conjunts modernistes més desconeguts de la ciutat, el Palauet Casades. El seu interior amaga un dels arxius jurídics privats més importants d'Europa amb un fons de 350.000 volums, 100.000 dels quals anteriors al segle XX. A partir d'ara, la biblioteca i la resta del Palauet acollirà visites guiades. El fons antic reuneix pergamins, al·legacions jurídiques, manuscrits i llibres impresos des del segle XI, unes joies de la literatura que custodien per posar-los al servei dels advocats. Forma part de la nostra història, de la història de la ciutat i de Catalunya. I l'altra raó és perquè bé, som una institució privada, som una biblioteca molt especialitzada, de manera que si es necessita algun document històric, jurídic, ha d'estar aquí. És la nostra responsabilitat. L'exemplar més antic del fons és aquest testament d'un pagès redactat a l'església de Sant Just i Pastor. Està escrit en llatí, la llengua en què s'escrivien els textos notarials fins ben entrada a l'edat moderna, i en ell el pagès deixa les seves terres a la dona i els fills per evitar que en cas de mort poguessin ser reclamades pel senyor feudal. Però si un document dels que atresora el col·legi és rellevant per la història de Barcelona, són tres edicions dels usatges. Aquí s'hi recullen les normes bàsiques per a una bona convivència a la ciutat, el que en podríem dir les primeres ordenances que va tenir Barcelona i que es van aplicar fins al decret de nova planta. Aquest és un exemplar que és el més antic que tenim original aquí al col·legi, que és del segle XII o XIII. L'enquadernació és posterior, però el contingut està perfecta, està en català. Aquestes normes, inicialment barcelonines, van servir de base per elaborar les posteriors constitucions. De fet, algunes ordenances encara són vigents avui en dia, com les que regulen les servituds de pas entre edificis. Una de les estances que també es poden visitar és l'actual sala de juntes, on hi va haver la biblioteca entre el 1922 i el 53. Durant la Guerra Civil, voluntaris de la CNT van baixar al soterrani els 60.000 volums que tenia llavors la biblioteca per protegir-los d'assalts o de possibles atacs amb bombes.